La música de l'artista Clara Peia converteix en una òpera electrònica el monòleg interior La infanticida de Víctor Català, el pseudònim masculí que va utilitzar Caterina Albert per poder dedicar-se a escriure. Un text vigent en una funció intensa que es pot veure a la Sala Àtrium de Barcelona. Després de l'escàndol de la infanticida, Caterina Albert va haver de canviar-se el nom per Víctor Català per poder escriure amb més llibertat. Ara el seu brutal monòleg teatral pren forma musical a la Sala Àtrium de Barcelona, amb Neus Pàmies a l'escenari, l'electrònica sonora de Gerard Marsal i la música de Clara Peia. La part abstracta de la música li suma emotivitat a la part narrativa i més intel·lectual d'un text, no? Perquè la música es percep per la pell, no per l'intel·lecte com les paraules. L'emoció trasllada més a l'intèrpret i sobretot a l'espectador. Infanticida és òpera electrònica, una etiqueta que defensen perquè la música segueix i reforça la dramatúrgia del monòleg de principi a fi. Amb una llarga experiència en òpera contemporània, Marc Rossich ha adaptat un text de finals del segle XIX. La cosa clàssica o rústega del català sec de pagès, combinat amb l'electrònica, jo crec que fa un suflé força curiós, força estrany. Una òpera electrònica que neix aquí, a la Sala Àtrium, aquest petit teatre de l'Eixample de Barcelona, però creada per tenir una llarga vida, voltar molt i adaptar-se a espais ben diferents. Carme Roldán, TV3, Barcelona.